que cada vegada més, per a totes les empreses noves, està sent l'avalista, inclús el que presta diners a les noves idees. Us he posat llibres gratuïts d'economia, comptabilitat i folk, una televisió de persones emprenedores. Aquesta està molt bé, guia bàsica de comptabilitat per a empreses. Per a tots aquests conceptes que no tenim molt clar, tipus d'empreses, un directori, i què més? Quan parlem de les cooperatives, aquests enllaços, guia pràctica per a la constitució d'una cooperativa, un simulador és molt interessant, perquè són ferramentes que hi ha a internet que te fan actuar com a empresari i empresària. I prens decisions, però clar, no te jugues res. L'agència tributària, per a això dels diners, i mireu, per a tot el tema de la paperassa, de com fer una factura, com fer un rebut, com fer un albarà, Este és un portal de programes gratuïts que te pots descarregar tot això. I jo, el que vos dic, l'objectiu que avui volia era tan sols... Sé que el que hem donat és bàsic, però és que hi ha vegades que... Jo us dic per la meva experiència, és que jo no sabia ni que existia quan vaig obrir un negoci. Això sí, el resultat vos dic, va ser un èxit rotund. 6 mesos i tancar. Però coses tan bàsiques perquè no vaig pensar... Sí, sabia que havia competència al centre de Castelló, però per exemple no vaig caure que en Castelló, en aquella època, o compraves en el centre o no te comprava ningú. I jo me vaig anar a fora del centre. O sigui, tota una sèrie de coses que són bàsiques i que no pensem, i que cal pensar. La competència. Això heu de treballar-la perquè està ahí i ara amb internet pots arribar a on vulguis. Aleshores, el que propose, ara, me pregunteu el que vulgueu, si no ja preguntes bé i si no també, i ja vos anticipe que la pròxima sessió, la que farem el pròxim dia, ja serà sí o sí com muntar una cooperativa. Totes les coses que pugueu interessar-vos de paperassa, o quin és el capital mínim per a muntar-ho, o què passa si té guanys la cooperativa, on van els diners, què impostos té la cooperativa. I farem la curveta ISA de l'associació sin ànim de lucre, que pot ser interessant. A mi m'ho va dir Raül, i la veritat que és... Perquè, per exemple, tu pots muntar una associació, a banda de que fiscalment pots tindre beneficis, després cal la possibilitat de que tu contractes gent, bé, com una persona normal, amb el seu contracte, tu pagues la seguretat social, pots contractar autònoms, que els autònoms es paguen, i pots també aprofitar el treball esporàdic de la gent. No sé si sabeu que nosaltres podem treballar sense pagar, diguem-ne. A veure com vos diria. Jo, per exemple, dono aquestes xerrades. Imagineu que jo cobre per aquestes xerrades. Si jo cobraré per aquestes xerrades així, després me'n vaig a la universitat i dono una xerrada, tal i qual. Mentre no siga en torn als 6.000, 7.000 euros, Hisenda no se fica en mi. L'únic que me demana Hisenda és si jo he cobrat al casal, si jo he cobrat a la universitat, si jo he cobrat a l'acadèmia tal, que en el rebut que li faig, ells se queden un 15%. Però no m'obliguen a donar-me d'alta en la seguretat social ni res. Perquè es consideren treballs esporàdics. Clar, si això es repetís, però és una possibilitat en aquests moments que estem tan acurats, és a dir, escolta, perquè si no puc amb el tema de les cotitzacions socials i això, te pots vindre a treballar, sí, què te pareix això?
Clar, no hi ha seguretat social. Això és el mateix que quan fas un curset a la universitat i te paguen... Te paguen, tu l'únic que fas... I després sí que t'apareix la declaració, però aquí no t'han donat d'alta. Tu vas i tu després es fas un rebut i ahí diu per 6 hores o 8 hores a la universitat, valor 1.200 euros. Tu mentre no arribes a la totalitat del salari mínim interprofessional, que són 640 euros al mes per 14, fins que no arribes a Hisenda no ficarà els ulls en tu. Estic dient res il·legal, però vull dir-ho... I a la universitat tampoc ha de pagar res? No, la universitat l'únic que fa és ese 15%. Ha d'ingressar-ho ella, o sigui, una retenció que fa, d'acord? Però que és legal, és completament legal, d'acord? Queden 15 minuts. Bueno, pues, amb això que he dit i esborres ja tot el que... Les 5 minuts d'abans els lleves d'ahí que... No, però sí que és veritat, Bueno, jo, Maria, la meva companya, ha fet els cursets per als sindicats, per a tal, per a qual, i no amb el rebut i la retenció, i a la fi de l'any, quan tu fas l'esborrany d'Hisenda, ahí t'apareix, tu no estàs amagant res, Hisenda ja el que passa és que ja sap que tu has guanyat 1.200, 1.300, 1.400, tal, i ella sap que d'allà el 15, el 15, el 15, el 15, o el 18, Sí, això jo també ho he fet. Al final d'any, quan fas la declaració de la renda, tu hauràs d'ingressar aquests diners quan toca, que si no m'equivoco tens que al trimestre, a Hisenda, però ja està, i ja el treballador ja farà quan faig les seues comptes a Hisenda, que és la declaració de la renda. I si el treballador pensa que no ocurre d'altra cosa? Però clar, en teoria hauria de ser esporàdic, que no tinguera una continuïtat. Però de totes formes se poden mirar, i se pot mirar ara en què queda la nova reforma laboral respecte a contractes, que jo he escoltat ahir, he pres nota, que no sé com quedarà i no sé això què pot significar, però tu pots obtindre una bonificació per al primer treballador en una xicoteta empresa de 3.000 euros i una deducció fins al 50% del que estava cobrant el treballador a l'atur. O sigui que entre una cosa i altra te pot contractar i fas un contracte de formació i aprendissatge. O sigui no? A veure, tornem abans. No cal amagar-se. Què som? Empreses, no? I què volem? Que l'empresa funcioni. Jo el que estic donant són eines per a tots els dubtes que pugueu tindre de com fer, intentar, a veure, si la cosa fora estupenda, jo te diria tots indefinits, però malauradament això no és possible. Això no és possible. El que també t'he de dir que les empreses això ho pensen. O sigui, no te contracten perquè sigues més guapo o més hecho, ells fan els seus números i el que fan és la legislació com està, tal. Si se munta una cooperativa, com som socis, això no és problema. Però jo estic convençut que després, si tu has de contractar algú, també mires la legislació en què te pot ser convenient. Perquè recordem, en el moment que se munta una cooperativa, passem de treballador a empresari. Empresari i empresària. D'acord?
Això no crec que ofendrà a ningú, perquè serà... Però bueno, a nivell